și ulei de șadăpătie. Sempre mira al costat més bo de tot. T'he de deixar, carinyo, són dos quarts de nou, la reunió és a punt de començar i encara sóc a l'hotel. Bienvenido a la nit, senyorable conseller. És cega. Em diu la meva dona que segueix vostè tan encantador com sempre. Au! Que t'he fet mal! Miqueta! Fa una nit preciosa. Descorn les cortines, eh? Tu mateixa. Posa arròs, ja seria pastat. Soc en Jordi Perarnau.